Hem organitzat aquest acte, que era en memòria de Josep Lluís Facerías, que era un lluitador llibertari, que va ser assassinat per la policia franquista aquí. I nosaltres el que volíem era recordar aquesta persona, recordar la seva lluita i dir que el seu esperit de lluita enfront les injustícies per un món sense classes, doncs, per nosaltres continua viu i pensem que ens serveix com a inspiració. Jo vaig ser testimoni de que em van matar el Josep Lluís Facerías perquè li van tirar una ràfaga des d'allà, però els dos tiros, pam, pam, dos tiros, van anar del quart pis allà.